una de les meves meditacions preferides, sobretot a l'inici de l'any, és la pràctica de l'enfocament, d'aquesta concentració que t'ajuda a relaxar-te, però també a concentrar-te en el moment present. Sempre que un nou any comença, val la pena centrar la teva ment i el teu cos, per tal que junts, treballant com un sol, ens ajudin a desfer-nos d'aquesta energia vella de l'any passat i a renovar-nos tant per dins com per fora. Amb aquest objectiu, busca un lloc tranquil i silenciós i, sobretot, sense jutjar-te, gaudeix d'aquesta meditació. Comença per asseure't en una posició còmoda o, si vols, estirant-te. Col·loca els palmells de les mans sobre la falda i tanca suaument els ulls. A poc, observa la teva respiració, sense manipular-la ni alterar-la. Simplement nota les sensacions de la seva entrada i sortida del teu cos. En la següent inhalació, deixa que la teva respiració sigui profunda i llarga. Sent com inhalant, el teu estómac s'expandeix i els teus pulmons s'omplen. En la següent respiració profunda, mantén l'aire dins teu i quan estiguis llest, deixa'l anar amb un sospir lent i controlat. Nota com l'aire fred que entra amb cada inhalació representa aquesta nova energia neta i blanca que volem atraure aquest nou any. I en exhalar, nota aquest aire calent que surt de dins teu i que simbolitza una energia vella, bruta i gastada de l'any passat. Nota com a poc t'enfonses una mica més profundament a la cadira o al llit. No forcis les respiracions, sinó simplement segueix el teu ritme. Ara mateix és el teu moment de connectar amb qui tu ets realment. És l'hora de ser present amb el teu cos, el teu cor i la teva ment, sense importar res més. Cada cop estàs més sintonitzat
més centrat, més en el moment i sobretot més connectat amb les sensacions físiques que emanen des de dins teu. Si trobes que en algun moment la teva ment divaga, tranquil, és del tot natural. No et jutgis en cas de que això ocorri. Simplement torna a ser conscient, sense un càstig, sense un prejudici. Torna al silenci i deixa que el pensament, igual que ha vingut, se'n vagi. Torna a la teva respiració. És en aquest moment quan preparem els nostres cossos, el nostre cor i la nostra ment per establir una intenció per a l'any que ara comença. Establir una intenció és realment una eina molt poderosa. És aleshores quan ens connectem amb l'energia del resultat desitjat. Pren-te un moment per a sintonitzar amb els teus desitjos. Segueix el teu instint, sigues sincer amb tu mateix. Què vols realment deixar enrere de l'any passat? Què desitges per aquest nou any? Com vols sentir-te en aquest nou any? Pot ser que no tinguis paraules per al sentiment, o també pot ser que tinguis masses paraules per a descriure el sentiment. De qualsevol manera, no passa res. La qüestió és que en aquest moment et concentris en l'emoció que hi ha darrere de la teva intenció. Sovint tenim la tentació de centrar-nos en coses com els objectius o les tasques associades a la nostra intenció. Però realment és l'emoció el que et guia. Converteix-te a través de la intenció en un imant sense esforç que atrau noves oportunitats ideals per aconseguir el que desitgis en aquest nou any. Pren la sensació de que la teva intenció ja s'ha complert i porta amb tu aquest sentiment de satisfacció la resta del dia. Quan et sentis preparat, obre els ulls.